Comencem ara el bloc electoral d'avui. El PSC de Granollers ha celebrat aquest dijous sota la porxada l'acte final de campanya. La candidata Alba Barnosell ha comptat amb el suport de l'exalcalde Josep Mayoral i de la ministra de Transports, Raquel Sánchez. El PSC de les Franqueses ha celebrat un berenar amb la gent gran de Bellavista, on han presentat les propostes del partit pels majors de 65 anys. Com en d'altres eleccions, els i les periodistes de BOTV no signem les notícies durant les dues setmanes que dura la campanya. Ho fem en desacord amb els criteris que marca la llei de règim electoral, en la qual es fixa l'ordre i el temps de les informacions. L'exalcalde Josep Mayoral i la ministra de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana, Raquel Sánchez, han acompanyat a la candidata a l'alcaldia de Granollers, Alba Barnosell, en l'acte final de campanya que ha plegat prop de 200 persones sota la porxada. Mayoral ha obert el torn d'intervencions destacant la feina feta per l'agrupació abans i durant la campanya, on el partit ha fet 11.000 porta a porta. I la ministra de Transports, en la seva intervenció, ha parlat de projectes de futur de la ciutat. He pogut seguir com has confegit el nou equip. Un equip que dona nova perspectiva, nova imatge, a un projecte que ve de molt lluny. El nostre és un projecte d'àmplies fronteres, que té unes arrels, però que va més enllà d'aquestes arrels, que vol ser comprensiu, ampli, que vol tenir a tota la ciutadania al voltant. Aquest cobriment de les vies arribarà, i arribarà de la mà d'un govern socialista aquí a Granollers i de la mà d'un govern socialista al govern d'Espanya. La candidata del PSC a l'alcaldia de Granollers, Alba Barnosell, s'ha mostrat optimista i confiada per continuar afrontant els reptes de present i futur que té la ciutat. Parlant de futur, faig un apunt, ho comentava la ministra, la Raquel, aquest cobriment de la via del tren que unirà dues parts de la ciutat i apareixerà un gran passeig de 9.000 metres quadrats ple de verd, ple d'arbres, ple d'espai per passejar, fer esport, compartir tranquil·lament conversa. Finalment serà una realitat a la ciutat. I l'any 2026 aquest trasllat i aquest desmantellament de l'estació de mercaderia serà una realitat. Un nou espai de desenvolupament urbanístic, d'equipaments, d'habitatges de lloguer assequible, conjuntament amb l'aliança amb l'Estat. L'acte s'ha tancat amb totes les persones que formen la candidatura granollerina al damunt de l'escenari. A les Franqueses, el PSC ha presentat a la plaça Major de Bellavista les propostes que té la candidatura per la gent gran. Un berenar que ha plegat un centenar d'avis i àvies, que ha comptat amb la intervenció de la Flora, una de les persones més especials de l'agrupació, que amb els seus 82 anys ha valorat les propostes que té el partit per la gent gran. Posar una persona a disposició de la nostra gent gran perquè pugui fer tots els tràmits directament a l'Ajuntament. Sabem les dificultats que tenen a l'hora de parlar amb l'Ajuntament i això els ajudarà moltíssim. La gratuïtat del servei de fisioteràpia i l'ampliació del servei de podologia per majors de 65 anys són altres propostes que el partit té per la gent gran del municipi. I Junts per Granollers ha tancat avui la campanya demanant el vot útil per fer sentir la veu de l'independentisme a la ciutat. Àlex Sastre ha qualificat el moment d'històric, una oportunitat que diu val la pena aprofitar. D'altra banda, també recollim l'acte que fa uns dies ha fet la candidata de Junts per la Roca, Marta Pujol, a la Torreta. El candidat de Junts per Granollers, Àlex Sastre, ha rebut avui la visita de la diputada al Congrés a Madrid, Míriam Nogueras. Durant la trobada, Sastre ha reclamat el vot útil per la seva formació. En un moment històric, diu, que pot servir per fer sentir la veu de l'independentisme a l'Ajuntament. És molt important fer un vot útil. És molt important tenir clar que aquella opció política que votaràs tindrà representació a l'Ajuntament i, a més, com Junts per Granollers, representarà perfectament l'independentisme al govern municipal. Per tant, és important que tota aquesta gent que està dubtant entre elecció, entre candidatures que tenen possibilitats escasses o remotes de tenir representació a l'Ajuntament municipal i que al final serà com votar en blanc si al final no la tenen, que facin confiança, que facin un vot útil amb la candidatura de Junts per Granollers. A la Torreta, la candidata de Junts per la Roca, Marta Pujol, ha explicat les seves propostes pel barri. Del passatge a Espanya, que és llargament reivindicat, hem parlat de l'habitatge social a les antigues cases dels mestres, del manteniment de la via pública, de les voreres, del clavegueram. Són coses que fa molts i molts anys que estan en boca de tothom i que jo crec que s'hi ha de posar fil a l'agulla finalment per trobar una solució. Junts per la Roca proposa fer un Consell Territorial perquè la Torreta pugui participar més directament de les decisions polítiques.
I en Comú Podem Granollers ha celebrat aquest dijous un dels últims actes abans de tancar la campanya. La seva candidata, Patrícia Segura, ha destacat els seus projectes en matèria d'indústria i d'ocupació. En Comú Podem Granollers vol potenciar l'ocupació verda i social impulsant un pacte per la indústria i la mobilitat que millori el teixit industrial de la ciutat. Ho ha explicat la seva candidata, Patrícia Segura, que també ha destacat que ho volen fer amb l'ajuda dels agents socials i econòmics. També volem, des d'en Comú Podem, crear el que és l'agència comarcal, que és potenciar el que són les polítiques de captació d'empreses que tant ens fa falta aquí al Vallès. La candidata ha estat acompanyada del diputat d'en Comú Podem al Parlament, David Cid, que ha volgut posar en valor la feina feta per Podemos, el govern de l'Estat, en matèries com l'augment del salari mínim o la pujada de les pensions. Perquè nosaltres som aquesta garantia de que realment aquestes polítiques que tenen a veure amb la lluita contra la desigualtat, en què la gent pugui arribar a final de mes, estiguin també presents als ajuntaments a partir del 28 de maig. En Comú Podem Granollers ha tancat la campanya aquest divendres amb un acte al Centre Cívic Nord. A les Franqueses, la pluja ha obligat a suspendre la recollida de deixalles que Salt CUP havia organitzat des de Marata fins a les antigues escoles de Corró d'Amunt. Aquí l'acte s'ha mantingut, on la formació ha convidat a veïns i veïnes per escoltar les seves inquietuds i compartir les seves propostes al voltant de la gestió de residus. Amb una trobada amb el veïnat a les antigues escoles de Corró d'Amunt, Salt CUP ha parlat de buscar una solució de gestió dels residus adaptada a la realitat de cada poble. Nosaltres ja el 2019 dèiem que s'havia de començar ja una prova pilot del porta a porta a les zones urbanes, no? Però no pots llançar una proposta així tan radical en el sentit de tan diferent, no? Si no acompanyes amb mesures de conscienciació i a poc a poc. No? Qui més genera, qui més pagui, però sobretot aquesta conscienciació de què comporta això i què hem d'espavilar. I a Bigues i Riells del Fai, l'agrupació veïnal ACVIR ha celebrat el seu darrer acte de campanya. Ho han fet davant d'una sala plena on han pogut compartir les seves propostes que inclouen la construcció d'un nou casal d'avis. L'agrupació veïnal de Bigues i Riells ha omplert la sala del Centre Cívic del Rieral en el darrer acte de campanya. La formació ha explicat les seves propostes que inclouen la construcció d'un casal d'avis, la millora del manteniment de la via pública i la construcció de voreres per connectar les urbanitzacions. M'ha impactat perquè no esperava que hi hagués tanta gent i això doncs, ens honra moltíssim. No? A més, ens han fet preguntes que hem respost, a més ara també tenen un petit aperitiu per fer-ho tots junts. Estem disposats també a si hem de fer qualsevol resposta, més que calgui, i la veritat que supercontents amb el resultat. L'agrupació ha aprofitat l'acte per presentar tots els integrants de la llista. La defineixen com a diversa, tant pel que fa a les opinions polítiques com pel rang d'edats. Els municipis han començat ja la preparació perquè aquest diumenge tots els col·legis electorals puguin obrir portes amb normalitat. Prop de 310.000 persones de la comarca estan cridades a votar. Els col·legis estaran oberts de 9 del matí a 8 del vespre. Prop de 310.000 persones del Vallès Oriental estan cridades a les urnes aquest diumenge per escollir el futur alcalde o alcaldessa dels seus municipis. Una xifra que suposa una mica més d'un 2% respecte a les anteriors eleccions locals de 2019. Com ja és habitual, els col·legis electorals obriran portes a les 9 del matí. Abans ja s'hauran constituït les meses amb una persona que exercirà la presidència i dues persones vocals a cada una d'elles. Els col·legis estaran oberts de forma ininterrompuda fins a les 8 del vespre. Serà aleshores quan s'obriran les urnes i començarà el recompte de vots. Els 9 municipis que formen part del consorci de BOTB repeteixen en bona part els mateixos col·legis electorals que ja van complir aquesta funció durant les eleccions al Parlament de Catalunya el febrer de 2021. A diferència de fa 4 anys, quan les eleccions locals van coincidir amb les europees, els ciutadans es trobaran diumenge només amb una urna quan vagin a votar, la de les municipals. Un aspecte destacat tornarà a ser la participació. Els avanços es coneixeran a les 2, a les 6 i a les 8 del vespre.
En aquells municipis on cap partit aconsegueixi majoria absoluta, caldrà arribar a pactes per formar govern. Per fer-ho, els partits tindran 3 setmanes fins al 17 de juny, que és quan es constituiran els nous ajuntaments. Els resultats d'aquest diumenge també serviran per determinar de forma indirecta com queda format el ple del Consell Comarcal del Vallès Oriental i de la Diputació de Barcelona durant els propers 4 anys.